han convertit el centre penitenciari de Ponent en el seu local d'assaig. La companyia de teatre La Baldufa hi prepara el seu nou espectacle, El meu pare és un ogre, la història d'un pres que s'imagina que viu a la cel·la amb el seu fill, a qui gairebé no ha conegut. Quan li posen un altre pres de company, primer el rebutja, però l'acabarà acollint com un fill. Durant 5 dies, la companyia ha mostrat l'obra a presos i funcionaris per copsar les seues impressions. Aquest feedback que tenim amb els interns és impagable, no? A part també, doncs, el parlar amb la gent que treballa aquí, amb els funcionaris, amb educadors, doncs, ens està, doncs, acabant de conèixer, doncs, realment quina és la vida aquí dintre de la presó, no? Tu padre és un ogro! Tu padre és un ogro! La prova de foc és una sessió especial que no s'havia fet mai al centre, amb interns de diferents mòduls i les seues famílies. Ha de servir per comprovar que l'obra va per bon camí. El sentimiento de echar en falta a los hijos y el sentimiento de desarraigo familiar se padece mucho y se siente mucho aquí dentro. Lo he vivido y lo estoy viviendo y lo he visto y me ha entrado muy dentro. Yo tengo un desencanç, ha vingut y se ha pasado súper bien. Y hemos estado hablando ahora y muy bien, ¿eh? L'obra s'estrenarà a l'octubre al Festival de Perpinyà, que coprodueix l'espectacle. Serà aleshores quan el públic familiar, a qui va adreçada, dictarà sentència definitiva. Enric Pinyol, TV3 Lleida.